Què tal, amics? Avui és un d'aquells dies en què tenim el plaer de comptar amb tot un expert en uns temes que estem segurs que els resultaran molt interessants. Tornem a tenir una vegada més amb nosaltres i després de molt temps a la fisioterapeuta col·legiada i logopeda també col·legiada i lingüista, a la Roberta Guedina, que és una gran amiga d'aquesta casa i que va ser tertuliana durant molt de temps. Esperem poder-la recuperar. Avui, qui sap, potser podríem enredar-la, oi que sí? Per nosaltres és un plaer, hola Roberta, tenir-te avui aquí perquè aquest 2015 és per a tu una data molt especial. Sí. Fa 30 anys, ni més ni menys, sí. mira que jove que estàs, sembla mentida que faci 30 anys, <laughs> Gràcies exactament. que vas decidir eh, posar-te al servei eh, de totes unes eh, persones que no trobaven respostes, sí. perquè no n'hi havia, jo me'n recordo sí. molt bé, fa 30 anys, no hi havia respostes a aquelles persones amb paràlisi facial per diferents causes, amb afectacions en el llenguatge, que no sabien sí. com treballar, perquè aquestes persones que havien patit, per exemple, un ictus o una lesió cerebral, mm -hmm. recuperessin el llenguatge, eren coses sense resposta, sí. eh, en molts casos, a les quals tu vas fer un esforç molt gran i un treball eh, molt gran també per intentar ajudar-les i recuperar el seu benestar, la seva autonomia en molts casos. Mm -hmm. Eh, explica'm una mica, quina és la valoració que tu faries d'aquests 30 anys de trajectòria? Ah, Isabel. Jo penso que realment eh, ha ha sigut la passió de la meva vida, no? És que allò que dius quan tens 20 anys, 24, no, quan jo vaig acabar la, la primera carrera de fisioteràpia, eh, tenia clar que el pacient neurològic era un pacient que m'agradava. I m'agradava per què? Perquè realment el fisioterapeuta sol fer un treball amb mans, no? és un treball artesà, si volem dir, uh -huh. però la neurologia t'obliga a pensar, a reflexionar, a estudiar el cervell, i per tant el cervell, el ser humà, i com el ser humà és capaç de... Moure, per tant, interaccionar amb el seu medi, comunicar, comunicar a través del cos i a través del llenguatge. Uh -huh. I per tant, això ha estat apassionant. Eh? Ha estat apassionant. Sí. Roberta, per la persona, el ciutadà de peu, que uh -huh. de medicina no hi entén i de teràpies uh -huh. tampoc, eh, se li deu fer difícil relacionar, per exemple, fisioteràpia amb logopèdia uh -huh. o eh, logopèdia amb neurologia? Uh -huh. Sí o no? Eh? Penso que és una sí. magnífica pregunta demanar-te. Sí. Uh -huh. eh, com tu has aconseguit casar aquests camps i per què? Eh? No creus que seria bo que ens ho expliquessis? Mira, de fet, no, no, jo no, no he casat, no he casat ningú, no. Però perquè realment, de forma natural, el moviment i el llenguatge són un continu amb la vida. És a dir, tu pensa el nen que comença amb el cos i mou, només mou, encara no parla fins als dos anys, no? Però tot el que fa eh ja és per entendre la vida, per tant entendre el món uh -huh. i començar a entendre el món d'una altra manera a través del llenguatge. Per tant, nosaltres som éssers lingüístics, jo sempre dic, no? Uh -huh. I per tant, el llenguatge és el final, és el, és el, però és un contínuum des del moviment, si ho veus, no? Ho veus de forma natural quan neixem i creixem, però en el pacient amictus, clar, ens trobem una persona que normalment és tractada de forma sectorial. No? Mm -hmm. Ara va a fisioteràpia, sí. ara va a logopèdia. Però per mi això no, no, no existeix. Eh? O sigui, el pacient es tracta des del moviment i des del moviment eh, es puja fins al llenguatge. Mm -hmm. És a dir no hi ha una cosa separada, realment separada. Tu parlaves ara, per exemple, del pacient amb ictus. Eh? Després sí. podem parlar també del pacient amb lesions uh -huh. cerebrals, sí. amb afeccions concretes, etc. Uh -huh. no? Però centrem-nos una mica sí. en l'ictus. L'ictus n'hi ha de moltes maneres, però n'hi ha un que és especialment traumàtic per les sí. lesions que pot produir el nostre uh -huh. sistema motor, a les nostres sensacions, fins i tot en el camp visual, pot fer-nos molt de mal. Sí. En definitiva, perquè tothom ens entengui, ens pot fer perdre funcions tan bàsiques com donar uh -huh. un ordre, Sí, sí, sí. eh a una mà perquè es mogui sí. o ens pot fer, eh, donar la sensació que hem perdut la parla, uh -huh. eh quan potser no és així, uh -huh. eh, eh, són són coses sí, sí. que van associades a aquest tipus dictus més uh -huh. greus i que tu ja has treballat molt fort, ja has posat, eh, has apuntalat molt la banya, eh, com sí, diem aquí. Sí. Perquè aquests pacients progressivament i amb un treball molt continuat puguin recuperar algunes d'aquestes funcions, no? Ens ho podries explicar una mica, Clar, Roberta? Mira, aquest tipus d'ictus és, és molt greu i en persones joves. Clar, el fet que sigui greu, això pot passar a qualsevol persona, però el més interessant i important és que és en pacients joves, vol dir 50, 60 anys, i per tant persones que, que queden amb una perspectiva de vida llarga, i per tant el que s'intenta és donar-li l'autonomia màxima, no? I com has dit tu, aquests pacients no només no mouen, no, no senten el propi cos, poden tenir problemes de llenguatge greus, de comprensió i expressió, però més tenen problemes visuals, i visos espacials uh -huh. molt greus. Vol dir que uh -huh. interpreten l'espai de forma diferent. No? Faig un exemple. Jo Si miro allà, veig el moble que està allà. Doncs aquest tipus de pacient el podria veure desplaçat cap a l'esquerra o desplaçat cap a la dreta o inclinat. Com Però si imagina... no estigués veient la realitat. Exacte, la té distorsionada. Per uh -huh. tant, imagina com és l'acció cap a aquesta realitat. O sigui, jo em moc cap allò que no sé realment on és. No? Per tant, el moviment no podrà ser bo en fi, tota la percepció influeix molt en el moviment amb aquest uh -huh. tipus de pacient. Doncs fa uns dos o tres anys que em dedico també a investigar sobre aquest tipus de problemes visuals. Eh? Investigar, i no només investigar, investigar sinó treballar, també home. treballar, perquè estem parlant d'aquest sí. lictus, que és que a mi no em sortirà el nom si no el llegeixo, sí. Patem d un, d un, parlem d'un sí. ictus que és molt seriós, que és sí. l'infart maligne de l'artèria sí. cerebral, cerebral mitja, uh -huh. eh? sí. que causa lesions com aquestes que, que, que comentàvem, joves, i en persones molt joves. Sí. Roberta, a més a més, Eh, és evident que tu en el seu dia vas tenir professors boníssims, mm -hmm. el doctor Perfetti, per exemple, sí. no? que n'havien parlat en alguna entrevista, mm -hmm. però que tu has desenvolupat mm -hmm. tècniques pròpies, no? Sí. Has, has anat veient una mica la realitat de cada pacient i a partir mm -hmm. d'aquí has creat les teves pròpies tècniques. Mira, jo he de donar les gràcies a dues persones, el professor Bocardi i Perfetti, que van ser els meus mestres, els dos neuròlegs i els dos metges rehabilitadors, italians, els dos, però a partir d'aquí també vaig entendre que hi ha una cosa que és molt important al pacient, que és la comunicació amb el pacient. No? <laughs> Perquè, com molt bé diu el Sebastià Serrano, que tothom coneix, eh, la comunicació és importantíssima i fa part com de més del 50% de l'eficàcia sí. del <laughs> Això he tractament. A dir, eh? És que és increïble. Si tu ets capaç de comprendre el pacient, i comprendre vol dir comprendre la seva patologia, escoltar-lo perquè el pacient és capaç de dir-te de donar-te dir -te i donar-te moltes pistes a través del seu llenguatge. Si tu ets capaç de fer-li bones preguntes, el pacient contesta molt, molt bones respostes molt que resposta. poden ajudar molt a definir sí. I uh, a, a, a a la definir manera d'ajudar-lo. A definir el que està no? passant sí, i, per sí. tant, ajudar-lo de la manera més eficaç. Mm -hmm. sí, sí. Doncs m'agrada molt això, eh? Sí. El 50% del tractament és una bona comunicació amb el pacient. Sense dubte. Sense dubte, <laughs> sense dubte. <laughs> no, molt bé. Uh, Explica'ns una mica també, Roberta. Parlàvem dels casos d'ictus mm -hmm. i d'aquelles coses que des del centre podeu fer. Sí. Però també podeu treballar en altres coses, per exemple, lesions cerebrals, que no necessàriament s'han hagut de produir per un ictus. Sí. Pot haver estat per un trauma, per exemple, un accident de trànsit... Sí, sí. No sé, ara és el que em ve més a la ment, no? Però sí. lesions cerebrals n'hi ha de moltes classes... O malalties degeneratives. O malalties degeneratives, eh? com puguin ser, per exemple, el Parkinson, no? Sí. En sí, aquest sí. aspecte, com podríem treballar, Roberta? Què, què esteu fent actualment? Mira, aquí, aquí eh, estem actualitzats no? amb tot el que sabem amb neurociència avui en dia i intentem aplicar-ho. Eh? De, de fet, la nostra idea és sempre actualitzar. Una cosa és tenir coneixement, tothom avui en dia el té, perquè entra a internet i el té, però clar, el pas important és, després, aplicar-ho. Eh, això no ho viu ningú. Una cosa és dir, ah, hem descobert això, però després aplicar-lo al teu àmbit laboral, això només t'ho dóna provar-ho, la teva experiència, no? I en aquest tipus de pacient amb malalties degeneratives, torno a dir que la comunicació és important. No només entre terapeuta i pacient, sinó entre pacient i pacient. El pacient s'ha d'entendre a I tant, si mateix. I tant, i tant. I, per tant, entendre com li ha afectat aquesta malaltia, què, què és això que li ha passat a la seva vida en un moment donat, jo crec que això és fonamental. Mm -hmm. Per tant, estàs parlant, mà, de que a part de col·legiada en fisioterapeuta, logopèdia mm -hmm. i lingüista, sobretot, que ets una persona amb una empatia increïble, que saps posar-te mm -hmm. la pell de l'altra persona, eh, una mica va per sí, aquí la cosa. Sí, això és importantíssim. I eh? intentar resoldre eh, aquestes sí. connexions que hem perdut, aquesta mm -hmm. m -m parla que hem perdut, una mica anar a l'arrel, no?, al cervell, eh, a través de les emocions, també, per què no?, I... No, jo no sé si ho explico bé, jo no soc no, no, expert dius, en això. No, ho dius molt ho bé, bé, no? I recuperar això, no? El ser humà és un ser empàtic, no? I per tant, eh, bueno, també els animals ho són, eh? No només el ser humà, no? I a més de ser empàtic, té el llenguatge, que és un, un plus que tenim, un gran regal. A vegades aquest regal també es transforma en coses no massa desitjades, però és igual, com totes les coses extremes. Però és veritat que les, el llenguatge ens permet fer preguntes i donar respostes, no? I per tant comunicar-nos d'una manera molt detallada i precisa. Tu explicaves que, que el centre s'identifica en una forma de treballar amb consciència. Una mica seria sí. això, no? Sí, efectivament. Naturalment, per qui ho desitja. No tothom ho desitja. No passa res, no? Però intento sempre que la consciència que crec que porta també un alguna cosa més, no? el ser humà és una eina molt interessant per conèixer-te a tu mateix. Uh -huh. Per tant, quan dic al pacient, quan està en un procés de malaltia, ha d'entendre la malaltia, no com una cosa que li ha caigut del cel, contra la qual té ràbia i no sap què fer, sinó que l'ha d'acceptar primer i després entendre-la i donar-li una volta. No? Eh, això és imprescindible per sanar-se, per curar-se uh -huh. o per millorar-se, perquè hi ha malalties que són degeneratives i no per això poden tenir el curs que tothom diu que té, si una persona fa aquest tipus de treball. Té molt de component psicològic, eh, també, perquè és allò, no t'afinquis en el que t'ha passat en el passat, la lesió sí, que has patit, però... i no intentis projectar coses en el futur. Viu a l'ara sí, i vés-ho solventant sí, en el moment. Sí, però, Isabel, jo penso sempre que el psicològic és neuropsicològic. Neuro és neurofisiològic, uh -huh, uh -huh. sempre és sí, això. Sí, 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 sí. Tens, sí. tens tota la raó. Sí. 30 anys de professió portes, uh -huh. Roberta, 8 anys a Vic. Sí. Quan vas començar a Vic, tenies una sèrie de serveis i aquests serveis han anat incrementant. A mi m'agradaria sí. que parlessis una mica de quins van ser els orígens i de què és el que estàs fent ara. Bé, jo aquí a Vic vaig començar fent publicitat per la neurologia sí. i per l'ictus, sí. no? L Ictus, sí. paral·lel facial. Uh -huh. I després vaig afegir el vertigen, per exemple. Sí. Sobretot un vertigen especial que de tipus posicional, que se soluciona amb molt poques sessions i té una, un gran èxit, no? Uh -huh. uh, I després això m'hem anat afegint qualsevol altre servei de fisioteràpia, per què no? no? I, I tal, clar, no? a mi m'agrada la neuro, però tinc un tot un equip que pot oferir qualsevol tipus de fisioteràpia, però sempre amb aquest toc de, dic jo, de consciència, de bon tracte, de comunicació, jo crec que això és fonamental. No, home, esclar, és, és, és allò que dèiem, no? Mm. Hem de prestar serveis molt específics, perquè sí, sí. perquè hi han de ser, mm -hmm. però també hem de poder respondre a aquella persona que ha tingut un esguin, sí. un esquins, que no ens vol mai sí, aquesta paraula, sí. o, o simplement s'ha lle llevat en una tortícolis, sí. una contractura, sí. en eh, qualsevol sí. zona del cos, perquè per aquella mm -hmm. persona en aquell moment allò és importantíssim I, i, i la fa molt malament, i no? I precisament per això, mira, el que dius, Isabel, sí. aquest dolor d'esquena, per exemple, una contractura, Ara, i, bueno, jo personalment he creat com un grup de ginàstica que diem grup de ginàstica suau per tothom perquè, perquè Gimnàstica al, final, suau per tothom. al final això és el que la gent entén no? però en definitiva aquí hi poden entrar persones amb estrès que es contraturen per estrès, però fan una contratura per estrès, per tant necessiten treballar el cos, o tenen un dolor d'esquena, o tenen una mala postura, um, o un problema d'equilibri. sí, també. sí, sí. A vegades un problema d'equilibri en persona gran és degut a que tota la cadena posterior es fa més, més eh, curta i, per sí, tant, sí. quan es posa de peu aquella persona cau cap a darrere. Sí, I, sí, i sí, sí. És un problema tan senzill com sí. aquest, i fent exercici de gimnàstica es pot solucionar. Per tant, aquesta nova creació, diguem que grups... Això està molt bé. Sí? però quan dius tothom vols dir de totes les edats és a dir, Ui! sempre associem dolor Mira. fatiga crònica, segons sí. quins mals eh? sí, sí. els associem sempre a persones grans i no és així, no, el gran no, mal no. de la nostra societat actual sí, és l'estrès, sí. és, sí, sí. és el nostre gran uh -huh. mal i aquest estrès evidentment té unes conseqüències uh, físiques sí, sí. i pot venir qualsevol persona tingui l'edat que tingui uh, a solucionar eh, Isabel, aquest tipus ara de tinc, problemes ara, no? ara tinc en ment un, un grup on hi ha una noia de 22 anys i un senyor que ja ha passat els 80. O sigui que estem tots junts. O sigui que igualment. estàs fent relacions sí. intergeneracionals, a més a més. Eh? Sí. Una cosa que també no ens podem oblidar d'explicar. Uh -huh. uh, és evident, Roberta, que tu estàs molt agraïda a tot el que tu vas aprendre sí. a la universitat, als teus professors i una mica doncs amb la voluntat de tu també cedir no? El llegat de les teves investigacions sí. i anar formant els uh -huh. futurs fisioterapeutes, neu, neu, neu com se'n diu, neurol, neu no. aquesta neurologia, la logopèdia, etc. Sí, fisioterapeuta, neurologia, ah, sí. Doncs tu vols que el dia de demà estigui garantida aquesta continuïtat i hi hagi Clar. professionals que treballin uh -huh. en aquestes basants que treballes tu. I per això doncs, has set pionera, penso, perquè jo no he sentit a ningú que mai sí. hagi fet servir aquesta tàctica no per formar persones que és incorporar estudiants universitaris sí. al teu centre. A mi m'agradaria sí. que ho expliquessis, això. Bé, des de fa... des de l'any passat eh, que vaig pensar, per què no? Sempre m'havia com una mica negat, resistit, perquè, clar, és molta feina, és, feina, és responsabilitat. Sí, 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 no? És feina. no és que tu tens un estudiant i li deixes, no? El fas no. treballar. No? no, no. La història és que l'estudiant ja no ja per aprendre, i per tant li has de posar totes les eines, que vol dir un pacient per observar conjuntament a tu, un pacient perquè pugui veure com tu estàs treballant i potser de tant en tant deixar-li que provi, però... Però no, no li deixes al pacient. Eh? No, no, Realment, és quan man. hi ha una màxima confiança. Al, al, al i aquella... final, potser, del, de, del trimestre, pot ser, no? si, el, uh -huh. si, el, si, el, si el pacient està eh, d'acord. No, si veus, no? és poder-lo veure, perquè el que es troba en molts sí. alumnes és que no veuen el pacient real no, quan no. surten a, a treballar. No. No. Eh? I el que fem, naturalment, totes les dubtes que sorgeixen observant no? el tractament, es fan hores extres per reconduir això. No? Fan preguntes, jo dirigeixo, no dono, normalment no dono respostes directes, sinó que dic busqueu, busqueu, perquè crec que és la forma uh -huh. més idònia per aprendre. Quan l'estudiant és ell que busca, se recorda, no?, memoritza molt millor. Uh -huh. I a part d'això, fem sessions clíniques que només serveix als estudiants, no?, normalment per l'equip professional que treballa està contínuament actualitzat. Molt bé, és molt bona idea. A més a més, són estudiants de la pròpia universitat sí. de Vic, és el són que, els que meus tenim aquí. Es, els meus, són els teus eh, estudiants eh? Perquè, sí. tu, perquè tu fas sí. de professora sí. a la Universitat de Vic des de sí. ja fa molt temps. Sí. I a més a més, alguns també de Logopèdia, sí. eh? que és una... Deu ser que aquí no, no, potser no en tenim, o que venen de Barcelona, no? de, la, venen de la Universitat, de universitat Autònoma, Autònoma. Sí. i que estan estudiant Logopèdia. Doncs eh? està molt bé, eh? Sí, sí, de forma específica venen a veure aquest tipus de tractament el eh? perquè jo no tracto tota la, tota tota la, la gama de la logopèdia, no, no. només aquest tipus de pèrdua del llenguatge en elictus o no? en traumatisme. Sí, un aspecte eh? en el que tu sempre t'has especialitzat sí, i molt. Sí, sí, jo només em dedico a això. Uh -huh. Quina és la resposta que has rebut d'aquests estudiants? És a dir, d'acord, ells aprendran els teus coneixements, però normalment quan tractes amb mm. gent jove, no? gent sí. que arriba fresca no? al, al sí, mercat, sí. mai millor dit, eh, uh, coses també d'aquests alumnes. Tu consideres que ells oh, també t'aporten a tu? I tant, que s'aprèn. Jo, sí? jo sempre dic que, clar, nosaltres, encara que porti, jo porto 30 anys no fent això i, i, i 20 fent de docent, sí? però precisament fent de docent aprens sempre. El mest, els mestres som tothom. Sempre dic, els alumnes som tothom, mestre i alumnes i els mestres també. No? I realment, eh, l'any passat vaig tenir una gran sorpresa, perquè els alumnes que van venir, després de dues setmanes que estaven per treballant, bueno, treballant, observant i veient el tractament, em van, em van dir, Roberta, tenim que parlar amb tu. I jo, oi, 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 què passa aquí? Bé, doncs els alumnes deien que estaven, eren dues noies, estaven sorpreses de de com li podia agradar això, que en canvi a la classe teòrica, a la universitat, doncs ah! pues això, no l'acabaven d'entendre, no la semblava tan interessant, i deia, estaven fascinades, tant que ara aquestes dues exalumnes estan treballant amb mi. Ah, molt bé. Clar, és que realment, bueno, vol dir que realment canvia, eh? canvia tenir la classe a la universitat i després veure treballar amb els pacients. Com que la gent el que entén sobretot són molt els casos pràctics, m'agradaria que si poguessis dir-me un preu o tres de reptes que hagis assumit a la professió no sé, d'algun sí. cas, etc, en què s'hagi pogut recuperar, per exemple, el llenguatge o algun aspecte així, mm. evidentment sense desvetllar la identitat de ningú, però una mica perquè la sí, gent sí. es fes a la idea del teu treball. Quins casos t'han colpit de manera especial? Doncs jo que sé, per mi va ser fantàstic veure una persona que ja havia tirat la tovallola sí. perquè no podia moure les mans o el que sigui, doncs veure, sí. recuperar aquest moviment, no? Sí. Quins, quins casos són els que dius... De té sentit la meva professió i m'encanta, mm. no? Mira, dic una cosa, potser el pacient que torna a caminar és el que es veu més, perquè es torna a veure al carrer, com torna a caminar es veu, però el que torna a parlar o fins i tot no torna a parlar, però torna a entendre, perquè la gent sempre, quan entenem el llenguatge, pensem en el parlar. I no. Però aquests pacients greus perden el llenguatge, naturalment, a l'expressió, però perden la comprensió. I no et pots imaginar, Isabel, què vol dir tenir una, una dona o un home, no? un marit, una esposa, no? que ha perdut sí. la capacitat de comprendre. I que se sent com un omni com a casa relació, seva. Com pot ser la relació Clar. amb aquesta parella uh -huh. quan no, l'altre no pot entendre res? Per tant, jo t'estic parlant d'un nivell que no es veu. Entenda. És no si la es gent veu. no es veu. Uh -huh. Per tant, jo recordo una parella de gent gran, però amb una vida molt intensa, per exemple, no? ja estaven, estaven encara treballant quan va passar això a una de la parella i tenien una gran afició a viatjar. Doncs jo vaig com, estructurar tota la rehabilitació del llenguatge, eh, per exemple, en els viatges, no? Ai, o sigui, tota la estructura. Clar, has de posar un context que eh, agradi al pacient, que sigui motivador pel pacient, Clar. però eh, ensenyant tota la estructura sintàctica, lèxica no? de la llengua. I, tot a això tornar, a tornar a amb comprensió, a parlar, eh? Isabel. A o sigui, Ara dic, aquesta parella va tornar a fer el que volia fer perquè va arribar a poder entendre una a l'altra, sí. encara que la comprensió potser clar, queda poca i substituïda amb gestos o amb altres tipus no, d'ajudes. Eh, I jo recordo que aquesta, aquesta persona tornar, com no va poder llegir mai, perquè la escritura, la lectura, es perd molt amb aquests pacients molt greus, però amb una petita ajuda de la ONCE que va ser aquesta lectura de textos, de llibres, oral, o sigui, hi ha uh -huh. programes... Oh, oh, oh. és espectacular. És espectacular. O sigui, tenen, tenen programes que ja llegeixen un llibre sencer. Per tant, si jo dono, la, dono faig arribar al pacient a una compressió oral, aquest pacient no podrà llegir, però no podrà escoltar. A uh -huh. I precisament aquest pacient que li agrava viatjar era... És que era un pacient que li agradava molt llegir. No poder llegir però poder comprendre i per tant amb aquest programa de la 11, va ser espectacular, no? Tornes a donar vida al pacient i no és el que tu t'imaginaves, no? No, no? El de pacient parlar, i no, no només el pacient, sí. a, la, a la gent que els rodeja. Clar, clar. O sigui, quan vosaltres esteu treballant, no només sí. esteu treballant exclusivament en el pacient, sí. l'acompanyant, la parella, la sí, família, clar, són un component importantíssim, sí, eh, en aquesta amalgama del del tractament i del treball que sí, es fa sí. en benefici d'aquella persona. Roberta, repassem, eh? Sí. eh? qualsevol persona que ara ens estigui veient, que per algun motiu hagi tingut algun problema de tipus neurològic, algun tipus de malaltia degenerativa, algun tipus de paràlisi facial, que tingui problemes amb el llenguatge o la mobilitat, sí. Sí. es pot posar en contacte amb tu, en aquests telèfons que han vist al llarg de l'entrevista, sí. eh? Ara mateix està a la pantalla. Perfecte. Per demanar-te la teva opinió, poden per venir-te informar-se. Informar poden venir a veure, hi ha una sessió informativa que és gratuïta, i per parlar, explico Perfecte. eh, com funcionem. Perfecte, mm. i especialment també ens adrecem a aquelles persones que han tingut ictus, sobretot aquests sí. tipus d'ictus més greus, doncs per intentar treballar perquè si han tingut problemes, això, motors, sensitius, visuals, eh, mm -hmm. o de parla, eh, sí, perquè sí, teniu sí. una logopèdia, això ho hem de dir, sí, sí. hi ha una, una, un sistema de logopèdia mm -hmm. doncs, eh, altament especialitzada, està Exacte. especialitzada en això, mm -hmm. eh, doncs, que també es posin en contacte amb vosaltres, i a més a més també hem explicat aquesta obertura que heu fet als mm -hmm. alumnes de l'UBIQI la de l'autònom, Home, perquè algun sí. dia seran uns bons professionals com tu, n'estic sí. convençuda i m'agradaria molt dir que aquesta gimnàstica que has dit, gimnàstica per a tothom m'agradaria que sí. destaquéssim que és amb grups molt reduïts, sí. eh? que la gent persones, no es pensi que és una gran no, aula amb 30 no, persones no, no. i que va una mica personalitzada eh? que va sí, molt lligada amb, eh? amb el ritme de cada exacte. persona eh? Eh? una mica pensant en que Ai, no, perquè clar, jo si sóc gran no seguiré el ritme no, de la jove. No. no, no, no. Està com personalitzada i cadascú arriba allà on I tant. Pot, o... Imagina que jo, tenim un exercici, aquell exercici aquella persona podrà fer uh, personalitzat, una Exacte. mica més fluix, una mica Exacte. més difícil, no? Uh -huh. això. Doncs que es posin en contacte amb tu, Roberta, i que et preguntin que per preguntar, escolta, que no quedarem a disposició. a disposició en aquests telèfons que hem ensenyat. Uh -huh. Jo espero que sigui tot un èxit, Roberta, com sempre, i moltíssimes felicitats per aquests 30 anys de Gràcies. professió. Gràcies nos han donat 8 a Vic i la comarca, eh? Gràcies. Que per sí, nosaltres ha estat un ple, la veritat. I jo eh? dic el mateix. Moltes, eh? moltes gràcies, Roberta. Molt bé. Jo sempre dic que és un àngel. el que passa és que té les ales amagadetes. <laughs> ha estat un pleer parlar avui amb Roberta Guedina com saben, com hem explicat, fisioterapeuta, logopeda i lingüista, però sobretot persona humana, molt, molt humana, com han pogut comprovar avui al llarg d'aquesta entrevista. adeu siau i tornarem en una altra edició del gent de casa.